El Reus Deportiu Virgínies ha començat el retorn a la Lliga Europea de la millor manera possible, guanyant el Saint-Omer francès per 4-2 en la jornada inaugural de la competició. Els de Jordi García han controlat el duel durant gairebé tot el partit i han sumat 3 punts que els situen al capdavant del grup conjuntament amb l'Sporting, que ha guanyat el Barcelos per 3-1. Avui al programa repassarem la primera jornada sencera de la Lliga Europea amb el Ricard Notario. Benvinguts al Cercle Central. Comencem. Com dèiem, anem a parlar d'aquesta Lliga Europea amb el Ricard Notario. Ricard, què tal? Benvingut al programa. Bona tarda. Important començar aquesta fase de grups amb victòria i més contra un rival que, en principi, va posar les coses més difícils del que potser es pensava la gent. Sí, ja havíem avisat. Era el rival, potser l'anomenat ventafocs del grup, però és un equip, com ja es va veure, molt guerrer, amb jugadors molt bons patinadors, que saben exactament a què juguen. Sempre hem dit un porter que para, però són dos porters que paren, perquè hi ha el Ferran Mañé, que és català, que va fer un molt bon partit l'estona que li va tocar jugar. I crec que vam veure un partit una miqueta pesat per l'espectador, un partit molt interessant de cara als entrenadors. Jo, sincerament, m'ho vaig passar molt bé. I 3 punts molt importants que s'han de guanyar si realment vols aspirar a estar després a la següent fase de Lliga Europea. Exacte. Per tant, fa uns minuts al Notícies hem vist la crònica del partit. Anem a veure un resum ampliat del partit. Anem a veure més imatges d'aquest partit entre el Reus i el Saint-Omer. Un partit, Ricard, que el Reus començava de la millor manera possible. I és que pràcticament a la primera oportunitat d'atac de l'equip de Jordi García, el Reus s'avançava. Marc Julià, amb aquesta jugada individual magistral, pum, el primer. Sí, va fer un 1 contra 1, un moviment amb aclarat que li munta sempre Jordi García per la seva entrada de cullera lateral. Marc Julià és un jugador que si li han d'exigir molts uns contra uns, és un grandíssim patinador, té molt bon canell, i va fer un 1 contra 1 molt vertical, va anar directe a porteria i va fer un golaç que per mi és dels gols de la jornada, de la primera jornada de la Lliga Europea. I just ara estàvem veient aquest primer penal que van xiular els àrbitres, una pena màxima, que Marçal Cuenca no va desaprofitar per situar l'empat a 1 en el marcador. Un penal que va arribar sense que el Saint-Omer fes massa cosa per generar perill a la porteria del Martí Zapater. Del no-re. Ells es dedicaven a intentar possessions llargues, arribar als últims minuts vius, i aquest penal els va caure la mar de bé, cosa que complicava el partit, però després nosaltres també vam tenir el nostre. Exacte. Aquesta blava provocada del Sergi Aragonès a Pedro Chambel, el porter del Saint-Omer, i Marc Julià, que amb aquest ganxo i contraganxo situava de nou el Reus per davant en el marcador. I tot això només en 7 minuts, eh? Vull dir, l'inici de partit va ser trepidant. Sí, sí, molt bo. El Marc Julià va fer una directa marca de la casa, un porter que entrava fred, un porter que no és molt gros, que necessita molta estona per escalfar. El conec de Nacional Catalana, va entrar fred, va encaixar, però tot això després va començar a fer aturades de mèrit i aportant molta solidesa i seguretat a l'equip. Amb el 2-1, el Reus, que continuava controlant, i aquí veiem una de les primeres accions de targeta del partit, aquesta blava a Marçal Cuenca per enganxar amb l'estic a Joan Salvat, i Marc Julià, que en aquesta ocasió no pot materialitzar el gol i fer el tercer, que hagués donat més tranquil·litat al Reus. I ara aquí estem veient ja l'atac 4 contra 3 del Reus, i aquesta passada en darrere de Joan Salvat a Ferran Jiménez, que el jove jugador reusenc no va poder materialitzar. Un Saint-Omer que va estar molt atent i generant molt de perill amb passades al segon pal. I aquí veiem una de les altres accions clares del partit, que aquí vull que et mullis, Ricard. Aquí els àrbitres no tenen cap mena de dubte. Rui Torres, que va ser, pel meu gust, massa protagonista, no té cap mena de dubte en treure-li una blava al Sergi Aragonès, que potser és bastant dubtosa. Per mi és blava, sincerament. És blava. A mi en directe no m'ho va semblar, vaig veure la repetició i em va semblar una blava bastant clara. El jugador sí que potser li posa més pa que formatge, però és blava perquè molesta amb la mà el patí del jugador francès. Acabem de veure la blava Marçal Cuenca, la blava Aragonès, i encara n'hi haurà més, perquè ahir els àrbitres estaven de rebaixes pel que fa a les targetes, i la primera part, aquí veiem la segona blava que rep Marçal Cuenca. Aquesta ja potser és una miqueta... Anem a compensar, i aquí és on es complica el partit, intentant anar a compensar. Ja no parlo de protagonisme o no,
sinó que de compensar. Quan comences a compensar, els jugadors tornen boig, es posen nerviós, i amb un esport tan dinàmic com l'hoquei patins, doncs els nervis pugen molt. Aquest hablava Queco Companyo, que va tenir l'última opció del Reus a la primera part, primer amb la directa i després intentant buscar el gol des de darrere la porteria, i els primers minuts del segon temps que els de Jordi García començaven amb superioritat. I amb aquestes ocasions clares, com per exemple aquesta que estem veient de Marc Julià, però el Reus li va costar una mica tornar a entrar a la segona part. És que clar, la gent es pensava que guanyaríem de 5 gols. Jo ja vaig avisar que no guanyaríem de 5 gols. És un tros d'equip, és un equip nivell hoquei lliga, potser sí de la part mitja-baixa, però que aquests partits costen molt de guanyar. Els porters paren, els jugadors patinen, saben a què juguen, són jugadors potser no amb experiència internacional, però sí que saben a què juguen. I aquí veiem el primer penal provocat per David Gelmà, un penal que Sergi Aragonès marca i situa el 3-1 en el marcador. Jo crec que aquí no hi ha res a dir, és penal claríssim. I d'aquí res, d'aquí uns segons, veurem l'altre penal que va provocar el Reus. Aquí, fixin-se en David Gelmà, com hi ha un Jacobo Mantiñán, el toca una mica amb el pit, i aquí sí que podríem dir que el penal potser és més dubtós. Jo crec que no li fa el Jacobo Mantiñán, que li fa l'altre, que se li enganxa una miqueta l'estic amb el patí. El David aquí sí que ho exagera molt. Però es pot pitar, jo crec que es pot pitar, sincerament. Em va posar més nerviós el criteri de faltes que no pas les jugades de pilota parada. Tot i això, el Reus, que es col·locava per davant amb el 4-1 i pràcticament sentenciava el partit. Bon partit també de Martí Zapater, que les poques ocasions clares que va tenir el Sant Omer va estar encertat i va evitar que els francesos poguessin donar la sorpresa al Palau d'Esports. Va parar, amb l'1-1 en va tenir dues molt clares, amb el 2-1 també entra un parell de molt bones. Ahir el Martí va fer, com ens té acostumats, un molt bon partit. Exacte, i ara també veiem el 4-2, l'últim gol del partit, obra de Guido Pellizzari, l'ex del Vendrell, l'ex de Calafell, un clàssic de l'hoquei lliga, i el Reus que ho va seguir intentant, amb aquesta acció individual de Diego Rojas, però que finalment aquest marcador no es va moure amb aquest 4-2, i un Reus que va patir potser en excés amb aquest 4-2. Va tenir el partit controlat dels 50 minuts, podríem dir 45-46, i aquests primers minuts després del 4-2 hi va haver certs moments, podríem dir, fins i tot de dubtes. No, jo crec que no. Jo vaig veure un partit diferent. Jo vaig veure un partit dominat de dalt a baix pel Reus, un partit on, sincerament, el Reus es va sentir molt còmode a pista, se li va posar de cara, se li va complicar, però que en tot moment el va tenir controlat, no se li va escapar. Nervis tampoc em va semblar veure cap sensació de nervis. Crec que és un partit, com li agrada portar-los a Jordi García, molt poquet a poquet, aprofitant cada minipartit dins del partit. I jo m'ho vaig passar molt bé com a entrenador. Com a aficionat potser no tant, però com a entrenador m'ho vaig passar molt bé en aquest partit. I per això l'analista d'hoquei patins d'aquesta casa ets tu i no jo, evidentment. Anem a escoltar les declaracions postpartit del Jordi García i del Martí Zapater després d'aquest triomf del Reus 4-2 contra el Sant Omer. Molt, molt content dels tres punts. Són d'aquells punts que si els guanyes tothom hi compta, però que si els perds o no els tens te fas uns farts de plorar. Felicitar els meus jugadors, porten molts partits a les cames i ens en queden molts, però avui hem competit. I al final competir vol dir portar la mitja que només te'n fan dos i la mitja que més o menys no portem quatre, i és el que reflexa el resultat d'avui. Home, ha estat un partit molt disputat, ells han jugat molt, molt bé, la veritat és que ens han sorprès en això, són molt ràpids i tenen molta qualitat, i crec que nosaltres hem estat bé a l'inici del partit i hem seguit treballant per emportar-nos els tres punts. Sí, portem una temporada que estem molt ben en defensa, estem molt encertats tant el Càndid com jo, i crec que això és important per l'equip. És important que estiguem segurs darrere i que donem aquesta seguretat sobretot al davant, perquè els jugadors tinguin aquesta seguretat i puguin sortir a l'atac amb confiança. Aquestes eren les declaracions tant del Jordi García com del Martí Zapater. Ricard, veient les imatges hem comentat el paper dels àrbitres en aquest partit, i Jordi García, després del partit, també va parlar tant de l'actuació de Rui Torres com la de Joao Duarte. Anem a escoltar l'entrenador del Reus. L'arbitratge, doncs, fins que no ens hem acostumat una miqueta, semblava una bogeria, tant per nosaltres com pels francesos, i tot i així ha acabat com una bogeria. No és el mateix arbitratge el que tenim aquí que el que tenen a Portugal, i ens hem d'acostumar. Ens hem d'acostumar, perquè a més, el pròxim partit de Lliga Europea contra el Barcelos a Portugal, xiulen Filippo Fronte i Claudio Ferraro. No sé si et sona Filippo Fronte, ja vam parlar d'ell després dels partits contra Braga i Barcelos a la primera fase de Lliga Europea, Valdaño.
Com t'agrada fer-me parlar dels àrbitres. Sí, sí, home, Ricard, si no, per què et portem? A mi no m'agrada parlar dels àrbitres, però... dels arbitratges ni dels àrbits, però no em cansaré de dir que els àrbitres i els arbitratges d'hoquei lliga són els millors d'Europa. I veient partits com el d'ahir, queden demostrats. Ho demostren. Crec que la lliga italiana, el ritme és molt diferent. La lliga portuguesa, el ritme és molt més alt, però a vegades fins i tot he arribat a catalogar-ho d'un esport diferent. Flopping, salto, em queixo, protesto, els encanta la pilota aturada, blaves per aquí, blaves per allà. A vegades sembla que els àrbits també hagin d'escalfar el moviment de canell per ensenyar les targetes. No ho sé, jo hi ha moments que em poso nerviós, també. Com a espectador no, com a espectador és... Vinga, amunt, avall! Que és el que va acabar sent el partit ahir, realment. Però, clar, falta una miqueta aquest criteri, aquest... saber que estan pitant en qualsevol moment, que tinguin el partit controlat, perquè els àrbits també es dediquen a controlar el partit. Sí, sí. Bueno, jo a Barcelos esperem que no passi res. Veurem què passarà a Barcelos, encara queda molt fins al 9 de febrer. Bé, no queda tant, queden un parell de setmanetes fins al 9 de febrer. Anem a veure imatges també de l'altre partit del grup D, del grup del Reus. Anem a veure la victòria de l'Sporting per 3-1 contra el Barcelos. Un Sporting, Ricard, que pràcticament va deixar sentenciat el partit en els primers compassos del duel. Doblet de Gonzalo Romero, gol de João Souto, i pel Barcelos respon amb un golaç des de la falta directa d'Ario Jiménez. Sí, per mi l'Sporting té la millor plantilla d'Europa, a part que juguen molt bé, saben a què juguen, el ritme de partit que porten és terrible els 50 minuts, i el partit que es va veure ahir, per qualsevol aficionat de l'hoquei i per algú que vulgui començar a veure l'hoquei, sincerament és d'aquests partits que s'han de veure. I el pròxim partit, com dèiem, és Barcelos-Reus a pista portuguesa, i és un partit clau, com tots, però aquest especialment perquè una victòria al roig i negre et deixaria 6 punts per sobre del Barcelos, que en principi és el teu rival directe per aconseguir aquest bitllet per la final a 8, perquè Sporting, si no és el millor equip del món, és un dels 3 millors equips del món i és més complicat competir-hi. Han de venir a Reus, eh? Han de venir a Reus. Han de venir a Reus. Exacte. Jo crec que l'enfrontament directe Barcelos-Reus, Reus-Barcelos pot decantar la balança d'aquest grup, sincerament. Tot i això, segueixo pensant que algun equip es deixarà punts amb el Sant Omer. Esperem que no sigui el Reus. Esperem que no sigui el Reus. Ja estan avisats de l'última vegada que van anar. És un toc d'atenció que potser els portuguesos no ho saben. Però crec que estem davant dels partits que més ens il·lusionen veure. Barcelos, Sporting, Portos, Benfica... Clar, és una competició que és una passada, sincerament. Jo ahir al vespre era multipantalla a casa meva, sincerament m'ho he passat molt bé. Només em va faltar el Nori a la transmissió, tot i que el Joan ho va fer molt bé. Jo vaig enyorar el Nori, però clar, era multipantalla a casa meva. Exacte. Fins ara estem parlant del grup D de la Lliga Europea, d'aquest Reus, evidentment, el protagonista d'aquest programa. El que farem ara és una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida per parlar dels altres partits d'aquesta primera jornada de la Lliga Europea. Anem a repassar aquests primers resultats de la jornada 1 de la Lliga Europea i anem a fer-ho amb el grup A, amb un resultat que personalment a mi em va sorprendre, que és la derrota del Liceu per 5-1 a la pista de l'Oliveirense. Podia passar, pista complicada, rival de molta qualitat, el que passa és que un 5-1 no se l'esperava ningú i a part la primera part, realment, l'Oliveirense li passa per sobre al Liceu. A mi em va... Sincerament, vaig veure uns minuts de la primera part i semblaven avions, els jugadors portuguesos. A part, jugadors que no són la columna vertebral de l'equip, els veies amb un nivell altíssim. Un Liceu amb dubtes, que és una cosa molt estranya, i amb un suposat gol a veraix, amb aquest 5-1, se'ls pot complicar molt la cosa. Exacte, els golejadors del partit van ser amb un hat-trick Lucas Martínez, Xavi Cardoso i Tomás Pereira per Oliveirense, i l'únic gol del Liceu, el veiem abans, el va fer César Carballeira des del punt de penal. Aquesta és la cinquena diana de l'Oliveirense, i en l'altre partit del grup el que trobem és nova victòria portuguesa, en aquest cas entre el Benfica i el Calafell, victòria per 5-3, amb un Calafell que va posar contra les cordes a tot un Benfica, eh? Calafell, amb la victòria a la... ja no sé com dir-li... El que van jugar l'any passat, digue-li la Champions que hi havia, la Cers, amb el Campionat d'Europa que va aconseguir l'any passat, sincerament, van créixer molt a nivell d'experiència. L'arbitratge en aquest partit, també he vist resum, no vaig veure cap tros del partit, he vist el resum i l'arbitratge em sembla, un xou de partit. Tot i això, el Calafell no li parla cara al partit, que és una cosa que està acostumat a fer, davant d'un Benfica, que també és un dels 5 millors equips del món. I, de fet, si no és per l'última genialitat de Roberto Di Benedetto,
que ara la veurem, ara el Calafell fa el 4-3, i en els últims segons del partit, Roberto Di Benedetto, amb una jugada individual, aconsegueix fer el 5-3. Una de les coses que fa molt bé el Calafell és aguantar-se al darrere, clar, quan ha d'anar a buscar, i més un jugador de la qualitat com Roberto Di Benedetto, quan el vas a buscar a les valles, llavors sí que es complica molt la cosa, sincerament. És difícil robar-li una bola, i amb l'hoquei no has d'anar mai a robar la bola, sinó que has de fer el possible perquè no et facin gol en defensa, no pas anar a robar-la. Si li vas a robar amb jugadors de categoria, t'acaben driblant i acaben fent el gol que va fer. El grup A, la pròxima jornada, és Calafell Oliveirense i Liceo contra Benfica. Anem a parlar del grup B, i també un partit que segurament poca gent també s'esperava aquest resultat, i és l'empat que aconsegueix el Trissino, per molt que tingui un equipàs, a la sempre complicada pista del Porto. 3-3, amb el que també va ser un gran partit d'hoquei patins. Gran partit, duel d'entrenadors, Seco Bertolucci i Ricardo Ares, dos equips molt treballats. Crec que el Trissino va tenir més temps a nivell de qualitat per preparar el partit que no pas el Porto, que el Porto durant la setmana havia jugat un duel directe amb l'Sporting. Va ser un partit de molts petits detalls que al final van fer que no se l'emportés ni l'un ni l'altre. El que passa és que, clar, el Trissino, jo estic convençut que anava el Dragao a treure un punt. Treure un punt ja és una mina d'or. Vam veure un gran partit de Roc Pujades, un jugador que no està tenint molts minuts en guany, fins i tot algun partit ha hagut de jugar amb el filial, perquè per ara encara pot. I ahir va ser el Roc que havíem vist a partits de l'Hockey Lliga. Sincerament, jo me n'alegro molt de veure, i el ritme d'aquest partit va ser molt bo. També Jordi Méndez, que és un tros de jugador interior, amb molt de gol, i és d'aquests partits que ens agrada veure a tots. I ara passem d'un gran pavelló, com és Odragao, a veure la pista del Sarzan, una pista minúscula, complicadíssima, i victòria de molt de mèrit del Noia per 3-4 a Itàlia. És una victòria d'aquesta que també s'havia d'aconseguir si realment vol ser-hi. Doncs el Noia l'ha aconseguit a l'últimíssim minut, pràcticament sona la bocina, i pista molt complicada de jugar, amb la gent molt a prop, la gent apreta molt, contra un molt bon equip també, però el Noia ha tirat aquest partit endavant. Amb aquest grup B, que la pròxima jornada, partidassos, Trissino contra Sarzana i Noia contra Porto, a l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní. Anem a parlar de l'últim grup que ens falta, d'aquest grup C de la Lliga Europea, en la que per molts és la gran sorpresa de la jornada, que és la victòria per golejada del Valongo a la pista del Lodi per 0-3. No és un 1-2, és un 0-3. Sí, és que és contundent a nivell de gol average, perquè, clar, no ens oblidem que són 3 enfrontaments a doble anada i tornada, a doble partit, i que el gol average jo crec que en molts grups pot ser molt important. Jo m'esperava un partit de petits detalls, un partit molt ajustat, un 0-3 no me l'esperava. O sigui, el Lodi a casa seva és un equip molt fort, no està fent un gran any precisament, però, jo m'esperava que canviessin el xip a Lliga Europea, no? Sí, o com a mínim, no un 0-3, sincerament, un 0-3 fa mal. Un 0-3 fa mal, i més quan veus que l'altre partit, perquè tu al teu grup tens un tot poderós, com és el Barça, que no va tenir massa problemes en superar el que teòricament és l'altre favorit per aconseguir un bitllet a la final a 8, que és el Forte dei Marmi, un 6-2 i una victòria incontestable pels de Ducastro. Sí, el Barça va jugar molt bé, li va anar tot pràcticament de cara, sincerament, se li va posar molt bé el partit, tot i el golaç, que també és un golaç el que fa Ambrosio de falta directa. El Forte és un equip que té moltes desconnexions, és un equip que l'any passat el seguia. Enguany no l'he pogut veure pràcticament cap partit. M'agrada molt com juguen, però té minuts que en sé que es desconnecten. I contra el Barça això no pot ser. I contra el Barça no et pot desconnectar. No et pot desconnectar. La pròxima jornada amb aquest grup C de la Lliga Europea és Valongo, Barça i Forte Lodi. I passa una mica com el grup del Reus. Si aquí Barça guanya i Valongo... No, clar, el Barça i Valongo, líders, a veure, se suposa que guanyaria el Barça, i és una oportunitat pel Lodi per no quedar-se despenjat, i també pel Forte per no quedar-se despenjat. Hi hagi els resultats. Hi hagi els resultats que hi hagi aquesta segona jornada, jo encara no apostaria diners a quins són els equips que passen de cada grup, perquè està tot molt igualat. Hem vist resultats que podríem titllar de sorpresa o no, però, ostres, és una gran competició que teníem moltes ganes que es jugués. Els jugadors també, els cos tècnic de cada club també. I els aficionats. Ens ho estem passant molt bé, els aficionats també. I els periodistes també teníem moltes ganes de poder veure partits d'aquestes característiques. Les sensacions en global de tota la jornada, després de veure els resums, de veure tots els gols, són positives. Positives. Per fi a tornar a la Lliga Europea, i era tan necessari que tornés. Necessari, necessari. El titular seria necessari. Les cares dels jugadors, la fam dels jugadors,
el ritme de les lligues portugueses, Hockey Lliga, Lliga Italiana, els francesos que estan traient el cap... Doncs, bueno, és la gràcia de veure doncs, la competició que tots teníem ganes de veure. La Superliga que s'havia de fer doncs, no va acabar fent-se. Veurem l'any que ve què passa. A veure l'any que ve què passa, perquè, clar, el bàsquet jo la segueixo també cada setmana. Sí. Imaginem-nos això amb el que seria amb hoquei patins, sincerament. Pavellons plens. Jo crec que els pavellons acabaran tornant a estar plens si els partits fossin d'aquest nivell i d'aquest batibull de periodisme i de jugadors cada cap de setmana. I tant que sí. Ricard Notario, moltes gràcies per ser amb nosaltres avui al Cercle Central i per analitzar al complet aquesta primera jornada de la Lliga Europea. Ens ho hem passat molt bé. Ens ho hem passat molt bé i ens ho seguirem passant molt bé perquè, evidentment, a mesura que vagin avançant les jornades, hi haurà el bitllet per la final avui en joc i els partits encara estaran més interessants. Nosaltres posem punt final al Cercle Central d'avui. Ens retrobem, com sempre, dilluns a 9:15 del vespre. Que tinguin un molt bon cap de setmana.